Torrent, municipi situat a l'àrea metropolitana de València, amb una població de més de 80.000 habitants, amb un notable calendari de festivitats culturals al llarg de l'any, sent les falles una de les festivitats més importants. Els endinsem en la investigació dels candidats a dirigir les falles d'esta gran ciutat. Candidats disposats a dirigir les falles de Torrent. Qui són els candidats? En quina situació es trobem? Moltes respostes que avui revelarem a Fallers Investigats. Es pot ser president de Junta Local Fallera sense tindre ni idea de falles? Per què hi ha tant de candidat per a dirigir Junta Local Fallera? Ens fiquem en contacte amb el regidor de Falles de Torrent. Els fallers de Torrent estan preocupats i volen respostes. Les falles són dels fallers. Ens estan arribant propostes de candidats. Haurem d'esperar i prompte decidirem. No volem fallar en la decisió de la direcció de Junta Local Fallera. Poques hores després, el regidor de Falles i alguns dels possibles candidats reben un missatge al seu mòbil. Notícia de Telefaller. Dimiteix el president de Junta Local Fallera amb un enllaç. El candidat clica a l'enllaç i sense saber-ho s'infecta el mòbil amb el sistema Fallerus. Vaig rebre un missatge al mòbil i de sobte va començar a funcionar malament, però no li vaig donar major importància. Pensava que seria alguna broma d'algun partit de l'oposició. Vaig notar alguna cosa rara cada vegada que em cridava algun faller. Escoltava algun soroll de fons, però no sospitava res. No vaig pensar que algú m'estava espiant. Es van investigar un total d'unes 15 persones relacionades al món faller. Però qui va ser l'encarregat de l'espionatge? Tenim una pista. El sistema Fallerus sols es pot vendre als casals fallers. Després d'un estudi previ, la llista de sospitosos queda reduïda a diversos casals fallers. Serà l'Avinguda, Xenillet, serà la Falla a la plaça, serà la Cotxera. Recordeu bé aquests noms, perquè més endavant seran importants per a aquesta investigació. Prop d'estos casals tindrem a l'espiar. Va dubtar de la quantitat de cridades relacionades amb la candidatura a la presidència de Junta Local Fallera? Pues la veritat que sí. Més d'una vegada m'observen quan estic prenent cafè, quan faig alguna quedada clandestina. Però per el mòbil no m'ho esperava, la veritat. Ens hem observat en els actes, quan vaig passejant per l'avinguda. Però investigat per el mòbil, fins a quin punt estem arribant? La premsa local fa referència d'aquest cas, però descobrim un nou misteri. En Telefaller no fa referència del cas i no apareix en cap lloc cap notícia relacionada. Per què no apareix la notícia en el seu mitjà de comunicació? No és perquè no es cabien més notícies. Tenien notícies molt més importants, com la lesió de la Fallera Major, concursos gastronòmics, les festes de Segor. Seguim sense saber qui està darrere d'aquest espionatge. No podem destacar a cap, però de sobte un dels espies es posa en contacte amb nosaltres amb una conversa telefònica. Sí, vaig ser jo un dels espies, i la veritat que em sento una mica incòmode, però no volien deixar les falles amb gent incompetent. Seguim amb la investigació rastrejant el grup de WhatsApp dels presidents de Torrent. L'única cosa que trobem són missatges de quedades de festes i alguna reunió clandestina, una cosa habitual en aquest grup. Hores més tard ens arriba un correu electrònic anònim, amb un missatge que assenyala a la Comissió d'Investigació de Llibrets i Història de les Falles de la Confet com a sospitosa. És el moment de ficar-se en contacte amb el president de la Confet. Hem sigut nosaltres. No volem que el lideratge de les falles de Torrent l'agafi qualsevol. I avui dia, Junta Local Fallera de Torrent no té voluntat d'aclarir aquesta situació. Per això, vam posar en marxa el sistema Fallerus, per investigar quines intencions tenen els candidats i si aquests candidats eren del perfil que la nostra comissió i les falles de Torrent necessiten. Nosaltres l'hem descobert, però hi ha moltes preguntes per resoldre. A dia d'avui, Junta Local Fallera continua sense saber qui serà el nou president. Les falles tindran el que mereixen? El que sí sabem és que s'ha ficat un control intern al món de les falles, per a que no es torni a activar el sistema Fallerus.